Jo soc la Denislava Marínova, soc professora de Ciències Polítiques a la Universitat Autònoma de Barcelona. I jo soc el Pedro Manuel, soc investigador predoctoral a l'IGOP a la Universitat Autònoma de Barcelona. Doncs el nostre projecte d'investigació es diu Fair Leave i respon a la següent pregunta. Ara que tenim permisos de paternitat més llargs, iguals al permís de maternitat intransferibles, tenim mercats laborals també més justos? L'objectiu principal del projecte és entendre les conseqüències laborals que ha tingut l'ampliació dels permisos de paternitat. Una de les qüestions més importants que tracta el nostre projecte és com són els efectes d'aquesta ampliació dels permisos de paternitat a la bretxa de gènere i, sobretot, mirem la parcialitat, l'atur, la confiança al treball entre homes i dones que agafen el permís de maternitat o de paternitat. A més del Pedroma i jo, tenim la professora Margarita León, que és professora aquí de Ciències Polítiques i també afiliada a l'IGOP, la professora Sheila González a la Universitat de Barcelona i, a més tenim uns quants doctorants entre l'Autònoma de Barcelona i la Universitat de Granada. La recollida de dades va ser a l'octubre de 2021, amb una enquesta online amb més de 3.000 persones, i aquesta enquesta es va completar també amb entrevistes presencials amb mares i pares de l'àrea metropolitana de Barcelona. Sí, efectivament, la mostra online tendeix a treure un perfil de responents sobrequalificats i ens interessava sobretot tenir en la nostra enquesta mares i pares en situacions laborals més precàries. Per això vam anar a barris de renda baixa aquí a l'àrea metropolitana de Barcelona i vam entrevistar unes 400 persones amb aquest perfil. Ens han explicat les seves condicions laborals abans de tenir fills, com era la seva tornada al mercat laboral, si és que hi han tornat, i també les setmanes de permís que han gaudit amb els seus fills, si els han gaudit conjuntament o no. Jo diria que hi ha dues qüestions molt importants. Primer, a nivell nacional, és molt important entendre en quins aspectes els permisos de paternitat més llargs estan funcionant o estan fallant. I la segona qüestió que marca la importància d'aquest projecte és que l'any 2019 a la Unió Europea es va aprovar una directriu sobre la conciliació i una de les mesures que veurem cada vegada més en molts països europeus més enllà d'Espanya són aquests permisos més llargs de paternitat més llargs i més generosos. Aleshores, aquí a Espanya tenim el primer permís d'aquest tipus, que és el més llarg i el més generós que hi ha de paternitat al món. Diguem que Espanya és un laboratori per poder entendre com pot funcionar també a altres llocs.